com cada any, amb aquests prèmits guardonem les iniciatives i aportacions més destacades de persones, entitats i organitzacions de la ciutat que han contribuït amb la seva tasca a fomentar valors de Vila-real, així com per a reconèixer la trajectòria exemplar de vila-realenques i vila-realencs destacats. El d'enguany no és un 20 de febrer qualsevol, estem d'aniversari. 750 anys, ni més ni menys. Un poble que sense perdre les seues arrels camina cap a una ciutat, la nova Vila-real del segle XXI, solidària, inclusiva, d'oportunitat i sostenible i innovadora. Com diu un dels nostres lemes, som la millor ciutat amb cor de poble del món. Gràcies per acompanyar-nos i fer d'este 20 de febrer un dia molt especial. No pensé que sigui un premi personal per Pasqual Broc, sinó que és un premi als 750 anys de Vila-real de l'agricultura. Vila-real li deu a l'agricultura, aquesta agricultura ara minvant que tu comentes, i que subsistís. Vila-real industrial i llaurador, és més industrial que llaurador, que subsistís, però que en aquests moments difícils estem treballant, i estem treballant sobretot perquè la dignificació del llaurador, que puguem viure de la terra, que és una cosa que m'abuelo, mon pare i altres ja han fet, i sobretot en una futura crisi de preus o en una futura crisi inclús de la sequera, que ens va tocar temes que no sols afectaran a l'agricultura, sinó que és possible que afectin també a la ciutadania normal i corrent. El món agrícola és un món molt tradicional i moltes vegades n'hi ha una forma de direcció presidencialista o personalista. El que han fet és treballar en comissions, qualsevol de la Junta del sindicat té tanta importància com el president, i hem intentat també una cosa que ens criticaven, obrir la sindicat de regs a la societat vila-realenca. Era un nen fosc, oscur, a vegades que no participava, el que hem intentat era obrir el poble. I l'altra part que tu comentes és la part econòmica, sanejar el personal, sanejar tots els números i crear una estructura que vinga qui vinga darrere de nosaltres ho agarrarà a sanejar, i en un futur jo crec que de moment, salvo que l'agricultura totalment desaparega o entra en crisi, pot estar uns quants anys tranquil de les lligams que han fet en la societat, tant en l'Ajuntament, en la Diputació com en la societat vila-realenca, i és per el que hem treballat. Per tant, quedaria res, però evidentment qui vinga darrere se topetarà una situació molt millor que en la que ens vam topetar nosaltres quan vam entrar, això ho tinc claríssim. No mai un premi havia sigut tan plural com este, i avui no és un reconeixement a la meva figura, sinó és un reconeixement a tots els llauradors, des de la Fundació Vila-real fins ara, que han viscut, han treballat, han suat i han alçat este poble, que este poble és el que és gràcies a l'agricultura. Pues és una cosa molt important, i més en l'any i la fetge important, com dic, i després de tants anys un reconeixement, i més a més el dia a dia de la gent que ve sovint a replegar coses, a que els reparem, un apoyo i una cosa pues, molt interessant i que no ens esperàvem en cap moment, clar. Pues no res, donar-les gràcies, perquè si no fora per el poble pues no podríem seguir. I no res, gràcies a tots per este premi i... Molt agraït. Intentarem a seguir. Esperem jubilar-nos, que està complicada la cosa, però bueno, sí, esperem jubilar-nos. Bueno, la veritat és que porto molts anys escrivint, no? I jo no sé si escric millor o pitjor, però vull dir que n'hi haurà almenys poca gent que hagi escrit tant sobre Vila-real, que al final has tocat quasi totes les tecles, i tampoc pues, considero cap obra en especial, no? Tot és ficar el mateix carinyo i aquestes coses, i sobretot és essència, perquè quan escrius no és a soles escriure, per escriure tens que llegir, sobretot temes d'història, no? I la veritat que s'aprèn molt, jo he après molt escrivint, i vull dir que és sempre un tema molt apassionant, i damunt quan parles del teu poble, més encara. Tàrrega és la nostra icona, no? El personatge per excel·lència, perquè va elevar la guitarra, no? A la categoria d'un instrument de primer nivell artístic, però, claro, la història és que també té episodis de prosperitat econòmica que pareixen més avorrits, i després estan les guerres, que és on hi ha més morbo, però, claro, les guerres és que són comunes a tots els pobles. Hem passat pues, la guerra civil, la guerra del francès, la guerra de successió, però com tots els pobles valencians, vull dir que això és el que ens uneix, no?, la història de tots els pobles pràcticament d'Europa. Rebrà el guardó
en aquesta ocasió, de manera especial, de mans de la dama de la ciutat i neta de Carmen, Maria Bellido Mas. Pues me pareix molt bé. Jo el que vaig allí, faig el dinar pels meus fills, que dalt tinc el piso, i vaig de recadera. Jo de comptabilitat i això ja no res, però el que tinc que anar, pues vaig. Jo el que he fet sempre, treballar i lluitar, però ha sigut perquè a mi m'ha vingut del cor i res més, i molt agraïda pues, a tot l'Ajuntament i a tots els que han col·laborat perquè jo estar així. Sí, la verdad que muy contentos, ¿no? Y bueno, este premio es de todos. Son de todas las peñas que estamos por el mundo, de todos los peñistas, somos más de 3.000. Y la verdad que es un honor venir a recibir este premio para todos nosotros. Y la verdad que muy emocionados, muy contentos y muy orgullosos. Antes de empezar la temporada nos dieron, también nos homenajearon como la mejor afición del mundo. Y quiero pues compartirla con todos los grogués, con toda la afición y que se sientan partícipes de este premio porque es de todos y gracias por todos, por el entusiasmo, la hermandad que dan y la alegría, que es una afición ejemplar y la mejor del mundo. No sé, estem molt agraïts i sobretot per la versió humana que té aquest reconeixement. Perquè aquestes coses no se fan, o sigui, aquestes coses se gaudeixen. O sigui, i per això estem molt emocionats per a que s'hagin anat a recordar dos altres i que puguem gaudir d'aquest premi. Si van passar, són 13 generacions, més de 40 anys. Claro, això fa una empremta. A més, l'acadèmia era com una agència de col·locació. O sigui, aquí, quan els primers van començar a muntar empreses, anàvem a buscar a la gent que necessitem en llocs de comptabilitat, mecanografia i tot això, a l'acadèmia. El dia d'un Manuel. I, o sigui, que el personal que entrava en l'acadèmia ja s'hi ha col·locat. I van haver una quantitat d'anys que tota la gent que estava en els bancs, les corporacions, les rajoleteres, tots havien passat per l'acadèmia. Ara mateix m'acaben de saludar molta gent que m'ha dit jo també vaig anar allí. I això per nosaltres és un orgull, ha estat sempre un orgull. Nosaltres sempre hem sigut els fills de Don Manuel de l'acadèmia. Viva l'acadèmia, seria i eficaz, que ensenya les matèries con gran facilitat. Todos a los libros grita con afán el digno profesor que en la almi está. Todos lucharemos con mucho tesón para conseguir buena posición. Viva la academia, pues no hay otra igual. Y el nombre de Almi, que será inmortal. I això, este acte l'ha fet immortal perquè va lligat a la història de Vila-real, que és també immortal. Era important i imperatiu que el 750 aniversari del nostre poble tinguera el seu propi himne, una exaltació de la identitat i l'orgull vilarrealenc, himne composat pel mestre Alfredo Sanz i pel nostre 20 de febrer d'enguany, Antoni Pitarch. Gràcies i enhorabona també a les veus de la Coral Sant Jaume, Cor Ciutat de Vila-real i Veus de Cambra per posar la melodia al nostre orgull vilarrealenc durant aquest acte. Es un pobre fundador.
deixa amb els coneguts versos del poeta Vicent Andrés Estellés, de qui celebrem enguany el centenari del naixement. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Molt bona vesprada i que visca Vila-real.